anem a descobrir el que és viure en pau, sense pressions i sense queixes. Cap un merder que encara durarà anys. Sí? Sí, aquest procés no s'acabarà el dia 28, ni crec que s'acabi d'aquí un any ni d'aquí dos. Yo espero un nuevo estado, porque creo que es la única solución posible que tenemos hoy en día, es proclamar la independencia y de ahí crear el nuevo estado, las nuevas bases y de verdad centrarnos en la justicia social, que el Estado español no nos está garantizando, solo sabe recortar derechos, luego hablan de la tercera vía como si fuera tan fácil reformar una constitución, se necesitan dos tercios de cada cámara y el PP nunca va a estar por menos de un tercio en cada cámara, por lo tanto lo veo una vía inviable. I l'única solució és aquesta, és la independència. Tot el procés que han fet i que estem fent fa molts anys, no des d'ara, i que això ha de tindre una finalitat, que és la independència de Catalunya, que és l'única via, jo crec, que és la que ens ajudarà a sortir de tot l'embolic que està a Catalunya. Sí, tinc tota la confiança i que espero que sortim. Què n'espera vostè de la independència? Pues que tot això que no ens dona Madrid, que quan siguem així independents, en mica, perquè les coses no es poden fer de cop, pues que anem millorant i que nosaltres ens administrem els nostres diners. Jo pago uns impostos i vull que es quedin aquí. Yo soy plenamente consciente de que necesitamos un cambio en este país. Sí, llevo aquí 15 años y soy consciente de la situación actual aquí. El procés sobiranista va al que fa molt temps que estem desitjant, de poder ser nosaltres mateixos els que decidim què volem pel nostre país. I fins ara hem hagut d'anar aguantant, hem tingut aquesta manera de ser, d'anar pactant, però ha arribat un moment que s'ha dit prou. I ens estan prenent la cabellera, ens estan prenent el pèl i els diners, i ha arribat un moment que la gent crec que se n'ha donat compte de que hem de dir prou i el que hem de fer és mirar d'autogestionar-nos a nosaltres mateixos, siguent solidaris amb els altres, però una cosa és ser solidaris i l'altra és ser tontos que ens vagin prenent la cabellera. Ai, jo crec que potser anirem bé. Crec que aviam si farem un bon canvi o què, perquè ja està bé els abusos que hi ha a Madrid. Que no puc tragar el Rajoy ni l'altre. Ai, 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 ai. Per què no? Perquè mira, li tinc un odio tot. Sí? Perquè només per dir que el que ell no creu. Hombre, yo espero que lleguemos a buen puerto, que salga el sí, para tener lo que hemos estado hablando, escuchando, una buena sanidad, buenos colegios, sobre todo las pensiones a las personas mayores.